Sí, l'Ajuntament d'Eivissa ha presentat el pla, han dit, més ambiciós d'habitatge que s'ha fet mai a les Illes Balears. L'alcalde Rafa Triguero ha explicat que el pla es basa en tres pilars. Primer, es crearan 997 habitatges públics o a preu tassat que respondran a la necessitat de 1.100 famílies apuntades ja a l'IBABI. A més, es possibilita el canvi d'ús de locals comercials a habitatge, així com solars privats que es destinin a habitatge públic, en els que es reduirà un 90% el cost de les llicències urbanes. El segon pilar del pla és lluitar sense treva contra els més de 900 lloguers il·legals detectats a Vila i, en tercer lloc, proporcionar seguretat jurídica per un lloguer segur als propietaris dels 803 habitatges buits del municipi d'Eivissa. Que durant aquest mandat es desenvoluparan a la nostra ciutat 997 habitatges, habitatge públic, però també habitatge a preu tassat. Presentar el major pla integral d'habitatge i ambiciós que s'ha fet mai en aquesta ciutat, en aquesta illa, però probablement a les Illes Balears.